La més que consolidada festa del bolet de ceba celebrava aquest passat diumenge la seva 22a edició, donant el tret de sortida oficial a la temporada boletaire enmig d'una destacadíssima afluència de públic, però sent aquesta una temporada fluixa pels amants d'aquest preuat producte, principalment a causa de les temperatures estivals i de les poques pluges. Enguany són 56 parades. N'hi ha del poble, més aviat els del poble són embotits, bolets, frescos, també són del poble, mel, licors. La majoria de carpes són del poble. Hi ha, com sempre, la tradicional parada de les castanyes, de la torrada de castanyes. La poca quantitat de bolets, però, no ha impedit que la fira del bolet de ceba segueixi creixent, perquè no només ha crescut en el nombre de parades, que ha passat d'una quarantena a 56, sinó que també ha crescut la participació d'establiments a l'espai gastronòmic. A banda, la cita ha mantingut una imponent oferta d'activitats per a totes les edats, que ha inclòs espectacles, tallers, sortides guiades, passejades en poni o excursions, entre altres propostes. Ha anat molt bé, els bolets s'han acabat, les cassoletes s'han acabat, molta gent, hi ha més varietat de bolets frescos, hi ha tallers de ceràmica, hi ha 7 o 8 artesans amb fusta, tots els comerciants d'aquí al poble que posen els seus productes. Molt bé, estem molt contents i que el temps ens ha acompanyat. Una de les novetats d'enguany de la cita boletaire de ceba, que ha comptat un cop més amb la col·laboració de la Societat Catalana de Micologia, ha passat per l'aposta mediambiental, apostant per bosses de cartró, coberts orgànics i gots d'un segon ús. Com a novetat hem fet les bosses de cartró, els coberts tot és orgànic, tot és reciclable, els gots també, gots reciclables, que si pagues un euro llavors te'l tornen o et quedes el got. Vull dir que hem anat a apostar pel medi ambient i res de plàstic. Des de l'Ajuntament de Ceba, organitzadors de la cita, malgrat la manca de bolets, es feliciten de l'edició d'enguany, pel bon temps i per l'alta participació de públic.